Renoi, caram, per la vitamina C, per la vitamina B1, per la vitamina A, Pedrafoguera. Ha estat un aterratge automobilístic. Data d'arribada. 2011. Faltava l'11. Població. Les masies de Voltregà, del Voltregà de tota la vida. Terres barcelonines. Caram, a aquesta hora encara no han arribat els nens. Hauré de fer una partideta de tennis. Veureu que vaig vestit de tennista avui. I és que en el passat no jugueu pas a tennis amb un sincronitzador ultrasònic catòdic de pla plasmàtic. No, jugueu amb una cosa una mica més estranya. Permeteu-me consultar la meva base de dades. Pastoret? No, pastoret no. Piruleta? Piruleta? No, piruleta no. Pilota! Oh! La pilota! Era la pilota! Ja sé que necessito per jugar al tennis del passat. Una raqueta, una pilota, que no la tinc, però... Oh, quina gana que tinc! Quins dibuixos més prehistòrics! És del temps de les cavernes cavernícoles. Per cert, hauria d'esmorzar una mica. Tinc un forat a l'estómac i abans de jugar a tennis m'aniria molt bé. Oh, mira! Un mamut! Ai, mira! Un rinoceront! Ai, mira! Un conillet d'Índies! En aquesta escola avui em cuinaran un plat que conté la poma i la coca, que porten molts hidrats de carboni, i serà la combinació perfecta per fer un esmorzar ideal de tenista de Wimbledon com jo. Per cert, els he de preguntar si em deixen unes pilotes per fer la partideta. Bona tarda! Què puc passar? Sí! Avui al Tastafruita, l'agent secret i viatge en el temps Martí Massafré s'ha desplaçat a l'escola al Despujol, a les Masies de Voltregà, on veurem com les nenes i els nens cuinen un plat fet amb la poma. Diuen que volen fer una espècie de coca de poma. Sona bé, oi? I a més, en Martí vol esmorzar per anar a jugar a tennis, però té un problema, i és que no té pilota i no sap on trobar-la. Esteu preparats per cuinar-nos aquesta petjada de fruites d'hivern? Sí! Doncs som-hi! Out! Un moment! Abans de cuinar i començar-nos a menjar el plat, què hem de fer? Sí, netejar-nos les mans. Per fer la petjada de fruita d'hivern hem de tenir coca de pa de folgueroles. Hem de tallar les pomes i pelar-les. I després hi hem de tirar sucre i suc de llimona. Quan ho tinguem, ho posem al microones
després hem d'untar la coca amb mantega. Quan tenim untat, hem de posar-hi la poma que teníem al microones. Després hi tirem sucre. A la petjada de fruita direm també hi ha panses i són petites. Ho ajuntem i ja la tenim feta. Voleu saber com heu quedat al rànquing de posicions? Sí! Doncs tapeu-vos els ulls. I pareu bé les orelles. Punt de breaki! Voleu tastar aquesta petjada que heu cuinat? Sí! Doncs vinga, som-hi! Ja he esmorzat, però els nens no tenien una pilota de tenis per fer aquesta partideta. Però tranquils, com que sóc un agent secret molt intel·ligent, ja tinc la solució.